Ciutats en expansió, ocupació del sòl, conflictes territorials, crisi climàtica. El món canvia i sorgeixen grans desafiaments. Com els entenem i els afrontem? Moltes respostes les trobem en la geografia. Però què és realment? No és només elaborar, memoritzar o interpretar mapes. Es tracta de comprendre el territori i la relació constant entre el medi físic i les persones. Aquesta ciència analitza i aborda els reptes actuals en matèria de sostenibilitat, desastres naturals, planificació territorial, desigualtat social o despoblació, i, a més, proposa solucions per a abordar-los. La geografia no sols estudia el planeta, sinó que ens dona les claus per a aconseguir un món millor. El grau de Geografia i Medi Ambient de la Universitat de València està adscrit a la Facultat de Geografia i Història. Allí es troba el Departament de Geografia, integrat per 3 àrees: Geografia Física, Geografia Humana i Anàlisi Geogràfica Regional, que posen de manifest la interrelació entre les ciències naturals i socials. El grau ofereix una profunda connexió amb el territori a partir de l'aprenentatge teòric, però també pràctic i experiencial, ajudant-se de l'ús de tecnologies avançades. Per a fer-ho, la facultat disposa d'un ampli ventall d'instal·lacions i equipaments com la cartoteca, el laboratori de SIC i teledetecció, el laboratori de geomorfologia, diverses aules d'informàtica, la sala d'estudi departamental o els diferents aularis, equipats amb mitjans didàctics per a la posada en pràctica dels coneixements teòrics. D'altra banda, les nombroses activitats de camp previstes pel pla d'estudis garanteixen un contacte directe amb el territori que permet comprovar de primera mà l'evolució constant del binomi naturalesa i societat. L'experiència pràctica és clau en la formació, perquè prepara l'estudiantat per afrontar els reptes territorials del món actual. Amb aquesta finalitat, s'ofereix l'oportunitat de fer pràctiques en empreses i institucions públiques i privades. El grado de Geografía y Medio Ambiente de la Universidad de Valencia ofrece una formación muy sólida y diversificada sobre todas las cuestiones que tienen que ver con el medio ambiente y el territorio. Además, lo hace de una manera muy aplicada, abordando temas de desigualdad, de cambio climático, de riesgos naturales, temas importantes dentro de este contexto de cambio global. Esto lo hace además basándose en muchas clases prácticas. Casi todas las asignaturas tienen salidas al territorio dentro y fuera de la propia comunidad valenciana. Y además es muy aperturista porque tiene muchos programas de intercambio internacional, hecho que ofrece al estudiantado una oportunidad importante para relacionarse con otros entornos y otros contextos universitarios.